Hola, bon dia, com esteu? Espero que continueu bé en aquests dies de confinament, fent activitats i passant-ho el més agradable possible. Mireu, hem tingut una proposta que ens ha fet moltíssima il·lusió, que és d'una àvia que troba a faltar molt el seu net, com ara passa amb moltíssims avis de Catalunya i de tot el món, i és una àvia que és una mestra jubilada i com que ens coneixem, doncs em va dir que feia el següent. Ella cada dia grava un conte pel seu net i així, quan es tornin a retrobar, doncs podran parlar de tots aquells contes. I aquesta àvia és la Doli Guix Feixes, que és mestra jubilada de l'Escola Can Puig de Banyoles i ha volgut compartir doncs, aquest regal que fa cada dia el seu net amb tots nosaltres. És una idea molt xula per fer els avis que puguin amb els seus nets i els que no, doncs tindrem la Doli, que la Doli ens explicarà el conte de la guineu i el corb. Us deixo doncs amb la Doli i moltíssimes gràcies, Doli, per compartir això amb nosaltres, que ens encanta, és molt maco. Vinga, us deixo amb la Doli, amb el conte. Hola, Jan, bona tarda. Mira, he pensat que a partir d'ara t'explicaré un conte cada dia i així tindrem un recull de contes de tots aquests dies de confinament. He trobat un llibre que ens pot agradar, que són les fàbules de La Fontaine. La Fontaine era un escriptor francès que va escriure una sèrie de faules i de cada una se'n pot treure una lliçó. Per tant, és important que les puguem anar explicant una cada dia i després, quan ens tornem a veure, ens els tornarem a explicar i a veure si les hem après, d'acord? Mira, la que t'he triat avui és el corb i la guineu. Recordes que algun dia ja l'havíem explicat? Perquè em sembla que ja havíem parlat molt de les guineus, que són una mica astutes i que sempre volen enganyar la gent. Doncs aquesta també volia enganyar en el pobre corb. I heus aquí, com diu el conte, la iaia te'l llegirà. Una vegada un corb que volava pels camps va veure que un pastor duia un formatge al sarró i s'hi va anar acostant per tal de prendre-li tot. A l'hora de berenar, el pastor va treure el formatge i mentre es va anar a buscar una mica de llet per beure, el va deixar sobre una pedra ben confiat. En un tres i no res, el corb va baixar volant, va agafar el menjar amb el bec i s'enfilà a la branca d'un arbre. Ja es llepava els dits només de pensar en el bon àpat que anava a fer. Però heus aquí que una guineu, astuta com totes les de la seva raça, va sentir la flaire que feia aquell formatge i s'acostà a la soca de l'arbre on hi havia l'ocellot. Com que les guineus no es poden enfilar als arbres i aquella volia menjar-se el formatge fos com fos, se'n va pensar una de bona. De la soca de l'arbre estant li va dir: «Bon dia, formós ocell del cel! Mira que n'ets de bonic, amic corb! No crec que en tot aquest bosc, ni en tots els boscos del món, hi hagi una altra au tan bonica i amb unes plomes tan suaus com les teves». El corb, tot sorprès per aquestes paraules, no deia ni piu. «No podia pas imaginar-me», seguia dient la guilla, «un ocell millor que tu. El teu aspecte és agradable, brillant, majestuós. Hauries de ser tu el rei de les aus i no pas l'àliga». El corb ja començava a inflar-se, mentre la guineu no parava d'afalagar-lo. «Formós corb, gairebé juraria que la teva veu és tan meravellosa. No he tingut mai la sort de sentir els cants dolços que surten de la boca d'un corb, però encara no he perdut l'esperança de sentir-los qualsevol dia». Amb això, el corb, que no es podia aguantar més, ben enorgullit per tantes lloances, va obrir el bec per cantar i demostrar així a la guilla la bellesa de la seva veu. Però el formatge que duia al bec li va caure a terra. Va anar a parar als peus de l'astuta guineu, el qual el va agafar de seguida i va dir: «Moltes gràcies, senyor corb, ja tinc l'única cosa que volia. Ets tan orgullós que t'has cregut tot el que t'he dit. A veure si n'aprens la lliçó una altra vegada». La guilla se'n va anar
i va deixar l'ocell amb un pam de nas, avergonyit de la seva molta vanitat. Heus aquí un gat, heus aquí un gos, i aquest conte d'avui ja s'ha fos, i demà continuarem. T'estimo, que tinguis una bona nit. Adeu!